A Tinkercad volem crear un disseny per fer l'Holamon de l'IoT o de la robòtica amb Arduino, que és, un LED que fa pampallugues, que s'encén, s'apaga, que es diu el Blinking LED. Aleshores, el que fem és afegir l'Arduino, afegim la protoboard i un LED. I el LED l'afegim de manera que l'ànode, que és el llarg, queda senyalitzat, sabem quin és, i el càtode, que és el positiu, també sabem quin és. Ho posicionem de la manera que hem comentat, amb horitzontal. Afegim una resistència, de moment no direm quants ohms. Ho podríem afegir tant a l'ànode com al càtode. A nivell de circuit i de càlcul, d'intensitat és el mateix. Aleshores, afegim la resistència a continuació. Fixeu-vos com han d'estar connectats, o almenys una pota ha de coincidir en punts de contacte. Ara afegim el càtode a ground, que és a terra, que és el voltatge negatiu a terra. Aquest cable, per convenció, el transformarem en negre. Ara, a l'ànode, que és el que es tapa la part de la resistència, el connectarem a 3,3 volts o a 5. Segons el voltatge es pot calcular la resistència mínima. Si és més petit el farem patir, si és més gran brillarà poc. Ara, a código, veiem el codi del Blinking LED. Veiem una funció setup i una funció loop. Això és el que discutirem. És el codi més senzill que hi ha dintre de l'Arduino. És el primer que fa la gent. Posem, per exemple, en el pin 12 digital i hem de canviar el pin on hi ha l'ànode, que ara és el pin 12 digital. Per tant, definim una variable que es diu int pin igual a 12, pin LED igual a 12, les línies amb aquest Arduino acaben en punt i coma, i ara, a tot arreu on hi ha pin mode o digital write, diem que el LED, en aquest primer línia de pin mode, és el pin LED, que el definem com a sortida, el definim. I escrivim en aquest pin LED, el fem alt o baix, digital write, però és el pin LED aquest. Si ara fem la simulació, s'encén i s'apaga. Fixem-nos que no passaria així si haguéssim mantingut aquest cable vermell a 3,3 o a 5, on estaria tota l'estona encès. Aleshores, ara s'encén o s'apaga, però podem ajustar la brillantor modificant a 220 ohms, per exemple, la resistència. Ara brillarà més.